En el capítol anterior... Nos pillan deliberando con sumo interés su petición de anular el juicio y todos los miembros de este tribunal hemos llegado a un consenso sobre qué hacer con ella. ¿Verdad? ¡Preparen, Senat! ¡Que vinc! Amb més de 500 quilòmetres de pendents, les prometia com una de les vies més directes per enviar Miquel Iceta a governar la Cambra Alta. Després de la negativa d'Esquerra, el tobogan ha començat a trontollar a causa d'alguns errors de base. I aquest marcador? Són els segons que et queden per ser alcalde? No són els ciutadans de Barcelona majors de 65 anys. Aquest vot ja el tinc assegurat. Oh, oh, l'Antònia. Estava molt fotuda, pobreta. Sí. Jaume Collboni, amb el seu congratulations! Congratulations and celebrations quan vaig saber que Manuel Valls venia aquí. Congratulations and gabachations és tan paquet que em donarà molts vots a mi. Está en celo. ¿Cómo va a estar en celo? Que sí, mira, si hasta lleva la cola levantada. Y quiere aparearse contigo y formar gobierno. Ministerio. Aquí tienes todo lo que necesitas para ser portavoz. Un zurullo de San Bernardo. ¿Es una reliquia? No, mujer, no. San Bernardo el perro, no el santo. Esto sirve para que aprendas a poner mi cara. Huele, huele. Perfecto, la clavas. Bé, ja està. Ja som diputats? Què? S'ha quedat sort dels crits de Vox. Oi que sí, Jordi? Pollastre amb verdures! Ha sigut esperpèntic, diguem-ne. Fotien tan merder que en comptes de jurar la Constitució semblava que ens hi estiguessin pixant. Ei, saludeu el nou senador! Raül! Què tal? I què? Com és el Senat? T'ha sorprès alguna cosa? Sí, que encara existeixi. És veritat, no ha de ser fàcil treballar per un organisme que ningú sap per què serveix. No creguis, vaig ser conseller d'Exteriors. Amics, representem els vots de centenars de milers de catalans. A partir d'ara, no ens podran negar els nostres drets més bàsics. I aquest rellotge? A mi m'agradava molt Bonanza. Hola, soy vuestra hada Pedrina. ¿Habéis gozado de nuestra robusta democracia? ¿Vens a fer el truc màgic que ens deixarà lliures? No, por Dios. El truco ya lo he hecho antes dejándoos entrar. Durante unas horas y de forma mágica, España ha sido una democracia plena. ¡Oh! ¡Qué pena! ¿Oís eso? Es la hora de deshacer el hechizo. Yo soy muy progre, pero entendedlo, me incomodáis un montón. ¡Fuera los iPhones, esposas aquí! ¡Bididibadididi! Tenéis la foto, ya estáis contentos, por mí ya os podéis pillar. No quieren trajes ahí en el penal, id a Soto del Real. Nuestros derechos, sí, me la sudan a mí. Y si os suspenden, mejor me va a ir. ¡Bididibadidibi! ¿A qué se nota este gran cambio más dialogante y veraz? Os vais al trullo, eso sigue igual, pero yo lo hago más, pero yo lo hago más, pero yo lo hago más guay. Vale, ya podéis volver a comer rancho. Gracias por su visita al Congreso. A la salida podéis comprar souvenirs y llaveros de los padres de la Constitución. Venga, vale. Acompañarlos, venga. Gracias. D'acord. Marxem. Però això és una cosa que se us girarà en contra. Aquesta foto és una imatge que Espanya no podrà suportar. Oh, qué bonita foto. Otra para la colección.
Lástima que con esto no se pueda hacer desaparecer la tumba de Franco. Meritxell, què? Com ha ido el partido con el Supremo? Marchena ha maculat un altre revés. Ens tocarà a nosaltres suspendre els polítics presos. Esta es una decisión clave para el devenir de nuestra democracia. No se puede tomar al azar. Pero tranquila, lo tengo todo preparado. ¿Lo ves? Víveres, pasatiempos, tiendas de campaña... Con esto podrás aguantar la decisión hasta que pasen las elecciones. Això sí que és una jugada mestra! Jugada mestra, jugada mestra, jugada mestra! Inés? A besar a un independentista golpista. Què haces? L'Albert m'ha castigat per saludar el Josep Rull. Ara resulta que desitja que es podreixin a presó i fer-los dos petonets és incompatibles. Pues no es por nada, pero lo estás escribiendo en amarillo. Si lo ve Albert... Jugada mestra, jugada mestra, jugada mestra. I aleshores tothom sap, va posar a picar, que ja s'estan perdent. No sentia res. Tinc tràquings. Hòstia, Vicenda, ho sento molt. És greu. No, Ernest, els tràquings són les enquestes que fem servir als partits per saber la intenció de vot. Seguim per davant de l'Ada. En 3 dies la ciutat de Barcelona serà nostra. Primer va ser Madrid. Ué! Després, Barcelona. Ué! I aviat, la Generalitat. Ué! Ué! Estic tan contenta que ara cantaria. Ei, no, no. Un moment. Abans de fer un número musical, no li hauríem de demanar permís a l'Oriol? L'Oriol diu que sí. Bien. Per fi Esquerra serà el nou pal de paller. I si diumenge a Barcelona tot surt bé, potser en Quim Torra no podrà arribar al gener. Toma, toma. S'Eixample va ser més diàleg amb Madrid. Cal buscar pactes i oblidar-nos de la DUI. Fa Convergència, algú ho havia de dir. Aua, aua. Més peix al cova. Aua, aua. Madrid ens roba. Esquerra ocupa l'espai de JxCat. Esquerra ocupa l'espai de JxCat. Esquerra ocupa l'espai de JxCat. Per no ser el segon plat, ens hem tornat més moderats. I l'esperit republicà és molt millor poder manar. Ens ha quedat prou bé el musical, no? No sé. Què hi diu l'Oriol? L'Oriol diu que sí. La presència dels presos al Congrés i al Senat va obligar a suspendre el judici durant 2 dies. La família Marchena va aprofitar el temps lliure per fer alguns encàrrecs. Hombre, ya. Buenas tardes. Iniciamos la sesión de shopping. Vamos a proceder a decidir si debo comprarme o no estos pantalones de leopardo. Señor tío, ¿usted qué opina? Con la venia. Si usted es tan amable de desfilar para este tribunal, pues mejor. Por supuesto. Venga. Pretty woman, walking down the street.
Vamos a ver. ¿Creen ustedes que es necesario utilizar la tópica y típica canción de Pretty Woman cada vez que alguien se prueba ropa? ¿Sí? Petición denegada. Ustedes han visto mi silueta con sumo agrado. Ahora les rogaría que procederan a emitir un veredicto. Venga, yo lo veo que le da caído y no se lo ve bien. Entonces, yo tengo el problema. Y no se lo ve con el traje. A ver, este jurado ha estado deliberando y ha dictaminado que tiene usted culo carpeta. Vamos a ver. Lo que usted opine sobre el aspecto de mi pompis no es relevante. No es relevante. Y además, yo quizá tenga culo carpeta, pero usted está echando culazo. Con la venia, pero el zasca se ha oído hasta en el constitucional. Así que, por favor, limítese a opinar sobre mis pantalones. Pues mire, yo creo que no lo va a llevar puesto porque son demasiado atrevidos para su señoría. Y además, ya hizo lo mismo con otra prenda y aquí adjunto la prueba documental que lo certifica. Las navidades pasadas se compró esta camiseta con chiste y no le ha quitado ni el precio. Con la venia, señoría. Al sector de menos de 50 años le gustaría prestar su opinión, dado que el veredicto del jurado no es unánime. ¿Cómo que no es unánime, ni nada? ¡Orden, por favor! ¡Orden en los probadores o me van a obligar a desalojarlos! Por favor, señorita sobrina, proceda. Nosotros opinamos que debería comprar los pantalones, ya que le sienta fenomenal y le confiere un aire de juez progresista. ¡Ay, señorita sobrina! Este es un argumento brillante, ¿eh? Que luego, cuando meta en la cárcel 30 años a los indepes, voy a necesitar muchos pantalones como estos. ¡Me los quedo! ¡Protesto, señoría! Vamos a ver. Su actitud me obliga a pedirles que esperen fuera. ¿Tienen alguna otra pregunta que hacer? No, claro. Correcto, pues mucho mejor. Y ahora, si son tan amables, por favor. ¡De los cojones! 3 horas en la tienda llevamos, tres horas. Pues yo aprovecho para ir a la sala de Braga Faja, que hay una oferta 2x1. Muy bien. Os esperamos en el parking. Leopardo, yo lo llevaré con sumo agrado. Soy un sexijue, sumo agrado. Leopardo. Sale el sol en la meseta en un día muy especial, el de la constitución de las Cortes. Pese a ser muy temprano, en los alrededores del Congreso ya moran los primeros diputados. Son dos ejemplares de ultraderechista hispánico, Voxus Facillus. Hoy es su primer día y si quieren entrar los primeros, tendrán que correr. El ultraderechista hispánico es muy veloz. La gomina del pelo le confiere un gran aerodinamismo. Pero su ultraespañolidad es un arma de doble filo. Y los carajillos y los caliqueños les pasan factura. Ya es media mañana. Los ultraderechistas han conseguido un buen sitio frente a las cámaras. Quieren ser vistos. Hacen gestos ostentosos. De pronto, algo les pone en alerta. Se trata del preso político común, Catalanus Entrulladus. Su presencia les pone histéricos porque ven peligrar su hábitat natural, la España ultracentralizada. Pero el estruendo ha atraído a una especie inesperada, el Pijus crispatus. Los pastos de la crispación eran su territorio y ahora teme ser desterrado por la especie invasora. En un gesto desafiante, el ultraderechista hispánico marca su nuevo territorio. La tensión es brutal. En cualquier momento puede estallar la guerra. Pero de pronto sucede algo mágico. Es época de elecciones autonómicas y las dos especies se huelen los pactos postelectorales. Como en las tierras andaluzas, van a necesitarse para gobernar. Y lo que podría haber sido un episodio de violencia acaba en un precioso ritual de apareamiento. La naturaleza política española, tan bella,
tan cínica. I després, el primer cara a cara entre Colau i Maragalla, Polònia. Esquivos quan m'entesto passejant per Drassanes. Vull anar al meu colmado però baixant la persiana. Arribo un monument que ara està ple de cagades. Patino el paral·lel a causa de les pixades. Has de saber una cosa sobre tots aquests temes. Només amb l'estelada no s'arreglen problemes. Jo sóc la preferida, la rival del sistema. Tu ets com un disc ratllat que repeteix un sol lema. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Mira! Típic dels espanyols. Creuen que els catalans som tontos. Que tontos. Els espanyols. Sí, d'acord. Elsa, torna-la a posar. És la del Carles. Va, aquest pobre viatjant anava camí de l'editorial per esmenar la seva obra. Recorden aquella cita que se m'atribueix que diu que el més semblant a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres? Sí, encertadíssima. Quanta veritat. Collonades, la canviaré. Crec que el més acurat seria dir el més semblant a un independentista de dretes és un independentista d'esquerres. Insubstituïble, insubstituïble. A la Gene, Carles Puigdemont. Insubstituïble. Què? Us ha agradat? Ei, l'he fet jo sol, eh? Amb el pent! Qui és més patriota? Albert, tu primer. Superfície de l'illa de Perejil. 14 hectàrees. Correcte. Mariano, quina és la mascota de la legió? La cabra. I la mascota de la cabra? Jiménez Los Santos. Correcte. Bona nit, Quim. I recorda que si no pots dormir podem comptar els comuns que ens falten per eixamplar la base. Bona nit, Quim, que somies amb la República. Buenas noches, Quim. Sí, sí, tú sueña con la República porque solo la verás en sueños. Va fer alguns escrits, articles i uns quants tuits cagant-se'n els espanyols. Tenim la solució per esmenar l'error, fer-se passar per mà. Mira que piulava. Tu creus que això és oportú? Xiu-bam, xiu-bam, llibidi-bum-di-bum. Madrid diu que té un gran perill. Di-dam-di-dam-di-dam-di-dam-di-dam-di-dam-di-dam. Espera, vols dir que no ens estem fent una mica pesats amb això de la religió? A veure, com diu la carta dels Corintis 13:2, si tinc do de profecia i entenc tots els misteris, si posseixo tot coneixement i si tinc una... D'acord, si és un toston, però si en convertim un més, ens donaran una altra carmanyola de Sant Jacobo, patró dels congelats. Qui és? Ho sento, però no necessitem enciclopèdies. El nen ens ha sortit youtuber, tu. I no tindria un moment per parlar de Jesucrist? Mira, teniu sort que estic veient una pel·li i ara faran anuncis. Així que calculo que teniu mitja hora. Endavant. Gràcies. Però els he d'advertir que en aquesta casa no som gens de líders espirituals, eh? Vostès diran? Bé, doncs nosaltres veníem a parlar-li del nostre líder, que és... I per quin partit es presenta? Hi ha cap pres que l'avali? No, però podríem dir que és el líder polític més antic de la història. L'Ernest Maragall? És que jo no estic per tonteries d'aquestes d'enxamplar la base. No ens està entenent. Parlem de Jesucrist, el que es va sacrificar per tots nosaltres. Sap qui es va sacrificar de veritat per tots nosaltres? En Puigdemont a Brussel·les, sí. Perdoni, però no és comparable. Jesucrist va ser crucificat al Mont de les Oliveres. I en Puigdemont a totes les portades dels diaris de Madrid. A Jesucrist el va trair Judas. Com a mínim Jesucrist no li va entregar la conselleria d'empresa. Jesucrist va ressuscitar. No tingueu por. Sé que busqueu Jesús, el crucificat. No és aquí, ja que ha ressuscitat, tal com va dir. Paraula de Sant Mateu. I la Junta Electoral li negarà per més de 3 vegades el dret a ser candidat. Però se'n sortirà. I Puigdemont tornarà. Amb immunitat. I serà investit president. I serà jugada mestra pels segles dels segles. Ahí lo dejo.
paraula de boller. Però tot això passarà, si vostès el voten. Jo ja sé que ara costa de creure, però la paraula del president va a missa. Ho sento, però ara no el podem atendre. Sí, home, sí, però si només serà un minutet. Un moment. Però almenys es pensaran això de votar-lo o no? Sí, home, sí. El president ens portarà a la terra promesa. Sí, a la terra promesa. Sí, Creus de veritat que si el votem tornarà? Oh, perdona, però jo no crec en fantasies. Després que milers de fans de Joc de Trons decebuts amb l'última temporada hagin iniciat una recollida de firmes perquè la tornin a gravar, ara és un grup d'independentistes els que també demanen que refaci l'última temporada del procés. Són fans del procés, es reuneixen cada setmana en aquest local per seguir-lo i no estan contents. La majoria ens vam enganxar la primera temporada, quan es van petar l'Estatut. Constitutional is coming. Ha tingut tants moments memorables. Van flipar quan li van tallar el coll a l'Artur Mas. Amb il·lusió! Quan els van empresonar tots a la imputación roja. Por mis cojones, todos al trullo! No! Però des que es va formar el govern de Torra, el procés s'ha tornat absurd i avorrit. Encara que no ho sembli, mentre menjo aquest Frankfurt, estic fent república. Quina merda és aquesta. Ara va, home, ja. És per això que ja han aconseguit 800.000 firmes perquè tornin a començar l'última temporada. És que és infumable. El govern no fa res. Ja portem 100 capítols i no han aprovat ni una llei. El gir de guió d'Esquerra no té cap sentit. Els foten a la presó i diuen que hem de dialogar amb ells. I què li diem al déu del procés? Not today! Exacte, not today! Perquè primer hem d'eixamplar la base. El problema és que abans el procés era una sèrie de personatges ben construïts. Ara són caricaturescos. Senyor Pedro Sánchez, Catalunya ha dit que prou. Prou de ratafies dolentes. I recordeu, amb ratafies pallerols no serem independents, però acabarem tots ben contents. Malgrat això, no tots els fans estan decebuts. S'ha de tenir fe, home! Quan en Carles surti eurodiputat, el procés revifarà! Això no s'ho creu ningú. En Carles ha perdut tot el carisma. Com? Drac Carles. L'illa, al centre de Polònia. Igualitària, inclusiva i feminista. Hòstia, no vas bé! Si fem fora ciutadans porten turistes. Si pots permetre't un habitatge, tindrà 20 metres com si fossis un hostatge. Quina sorpresa, és un miratge. Parles d'un tema diferent del dret a decidir. I quan diumenge obrin els col·legis, tu fes cas del que et dic al teu cor. Proposta per mi, proposta per mi. I l'endemà veurem què passa aquí. Que potser després sumem les forces, perquè encara que ens hem dit de tot, jo me'n puc desdir, jo me'n puc desdir. Voti per la independència. No t'ho creus ni tu. Els de Junts per Cat et busquen residència. I em van gropera, desenfrenado, fent les primàries com si això fos Colorado. I les copaires reman en contra, un bo dèbil d'una república que no existeix. No fas fàstics a pactar amb societats, que els dos dies canvien de parer. Que jo ho sé molt bé, que jo ho sé molt bé. Farà
has costat el 155. Mira com t'ha fugit a Pissarello, perquè he vist com s'acostava el marrón. Ai, que cabron, ai, que cabron. Esquivos quants manters tot passejant per Drassanes. Vull anar al meu colmado però baixant la persiana. Arribo a un monument que ara està ple de cagades. Patino el paral·lel a causa de les pixades. Has de saber una cosa sobre tots aquests temes. Només amb l'estelada no s'arreglen problemes. Jo sóc la preferida, la rival del sistema. Tu ets com un disc ratllat que repeteix un sol lema. Voten perquè sigui l'alcaldessa, per governar la Barcelona que progressa. Excepte si es tracta de Cabify o Uber, perquè aleshores no m'interessa. Hòstia, m'han robat la bicicleta i un patinet m'ha atropellat a la bordeta. Però quan ho anava a denunciar a la Guàrdia Urbana, el metro ha tancat perquè estan de vaga. Barcelona ja no és el que era, però com m'agrada venir a veure la Pedrera. Ai, que em marejo, quina pujada, desconeixia aquest pendent que té al carrer Aragó. Que hi ha algú que em pugui portar a casa, que l'esperen que tinc un sopar. D'això ja fa un mes, d'això ja fa un mes. Voten perquè sigui l'alcaldessa i mani el poble i no que diguin les empreses. Que Manuel Valls és l'alcaldable de la banca, que no sap ni on para la zona franca. Voten per fer fora l'alcaldessa, si ja esteu dins de tanta bici, tanta gresca. Va, vinga, porfa, fem-me confiança, o em veig amb l'Imserso anant cap a França. Escolta, mare, això del reggaeton ha estat molt bé, però ara em toca una de la meva època. Chanquete ha muerto. Hola. Soy Agustín Zamarrón, presidente de la Mesa de Edad del Congreso. De mí se ha dicho que soy Valle Inclán, Dumbledore o Gandalf, pero no es verdad que sea uno de ellos. Soy todos ellos. Señores de Vox, como célebre autor teatral, les diré que su sobreactuación en esta sala roza el esperpento. La Cámara de los Fachas ha sido abierta. Corren tiempos difíciles para la democracia. Y ahora toma posesión del cargo el señor Casado, jefe de la oposición, hijo de Aznar, señor de los máster, heredero de la Gürtel y capitán de los sobres. La falta de decoro en este Congreso es la pérdida más grande para España. Y lo digo yo, que vi cómo se perdía Cuba. Por haber permitido que los políticos presos hayan entrado en el Congreso, el señor Sánchez irá a... ¡Gryffindor! Visto el panorama de legislatura que empezamos, cedo la presidencia del Congreso a la señora Batet, que soy mago, pero no gilipollas. ¡Corred, insensatos! ¡Corred!